de primària. M'he llegit un conte que es diu Qui t'ha dit que el món era blanc? Hi havia una vegada un sabater que tenia un almacén de sabates, botes, sandàlies, espardenyes per arreglar. Quan el sabater tancava la sabateria, les sabates parlaven. Un dia, una dona rica va portar sandàlies molt cares i prou roïns. Eixes sandàlies se burlaven de les altres sabates. Al cap d'un temps, l'home es va enganyar i es va endur les sabates blanques. I les sabates de l'almacén volien salvar-les encara que els havien portat mal en ells. I una de les sabates va dir que sí que eren els seus amics perquè els van ajudar. I l'altra sabata es va desmaiar. A mi m'ha agradat molt i espero que vos agradi.